Continuem en directe a l'Estret de Magallanes i és moment de parlar-los del projecte Educafera, que segurament per xarxes i pel nostre diari digital n'haureu vist parlar, perquè es va fer presentació fa unes setmanes, però en volem parlar amb més profunditat amb el regidor d'Educació de Tortosa, el Víctor Grau. Molt bona nit, benvingut. Molt bona nit i moltes gràcies per l'invitació. Amb la Maria José, que és educadora social de l'Escola Ferreries, molt benvinguda també. Bona nit i merci per la invitació. I per altra banda, tècnica de l'Ajuntament, la Irene, tècnica comunitària de l'Ajuntament de Tortosa. Moltes gràcies per acompanyar-nos també. Gràcies a tu, Roger. Les tres venen a parlar-nos d'aquest projecte educatiu, Educafera, que farà una primera trobada el dia 17 de desembre. Explica'ns primer que tot en quin objectiu neix. És un projecte que neix dintre del marc socioeducatiu del projecte o del procés comunitari, concretament del Pla Educatiu d'Entorn 6-16, que té una implicació socioeducativa a la nostra ciutat i que existeix arreu de Catalunya, en la qual, evidentment, hi ha recursos destinats per intentar satisfer les necessitats dels nostres xiquets i xiquetes de la ciutat. I en aquest sentit, el que fa l'Ajuntament de Tortosa és fer una passa més. Som conscients que avui dia a la nostra ciutat hi ha necessitats que de vegades no les podem satisfer i enteníem això, no?, de transcendir a través d'aquest projecte en dos sentits. Un, visualitzar aquesta situació que tenim a la ciutat i dos, donar resposta efectiva amb l'ajuda del conjunt de la ciutadania. Irene, explica'ns com aquest projecte es dibuixa de manera transversal, perquè el que busca justament, ens explica ara el Víctor, és implicar tota la ciutadania a les necessitats. Saps què passa? Que el projecte, com has dit bé, jo soc tècnica comunitària, perquè el projecte naix d'un treball comunitari on hi ha entitats, estan les escoles, està el Departament d'Educació, fins i tot el Consell Comarcal del Baix Ebre també en les tècniques comunitàries participen, i el que busquem és un reconeixement per part de tota la ciutat com que la importància que té, no?, lo convertir la ciutat en una ciutat educadora, no?, que tots som, hem de col·laborar i ser partícips, no?, d'aquesta educació que va més enllà de l'escola, no?, i que ens compromet com a societat. Llavors vam pensar que, d'acord, hi ha una part que ha d'assumir l'Estat, i és la part més important, evidentment, de recursos, però també està bé que intentéssim tindre una visió de responsabilitat compartida, no?, i que estiguem implicades les entitats, estiguem implicades els recursos socioeducatius, les acadèmies de ball, els comerços, no?, que sigui una mirada molt transversal i que, sobretot, l'objectiu final és buscar una ciutat més justa, no?, més igualitària. Explica'ns, Maria José, com hi contribueix de manera directa la societat educativa, en aquest cas en representació de l'Escola de Ferreries. Sí, bueno, la idea va ser que, bueno, no, el que han dit Víctor i Irene, fos un procés molt participatiu per part de tota la ciutadania, però sí que és veritat que els protagonistes de tot això són els infants. Llavors, era com els adults participem i és important que participem, però qui agafa una mica també les rendes, no?, d'este procés han de ser els infants. Llavors, com faríem això? Primer, en l'acte del 17 de desembre, que els consellers i conselleres de la infància presentaran aquest acte, el guiaran tots ells, no?, donant-los aquest paper protagonista, aquesta força, i després, ja per a l'abril, per al Sant Jordi, no?, els alumnes i les alumnes de les escoles crearan, no?, un petit objecte. No?, una creació, faran una petita creació, que la protagonista és la Cucafera, i es ficarà a disposició dels comerços en una parada a Sant Jordi, i els ciutadans podran adquirir, no?, esta petita creació col·laborant en el projecte també directament, no? Llavors, els nens i les nenes, pues, seran els protagonistes de la creació d'aquests petits objectes. Víctor, just Educafera, ens explicava ara ella, s'escenificarà el dia 17 de desembre amb aquesta primera trobada com a arrencada d'un projecte que durarà uns mesos. Què és el que veurem el dia 17? Què és el que la gent s'ha d'imaginar?
Bé, evidentment, arribem aquí a la primera trobada i també voldria aprofitar per agrair a totes les entitats socials, no només als centres educatius, sinó també a grups com Atzavara, com a Creu Roja, Càritas, Blanquerna, Fites, Avantebre, els Portos Crits, perquè no me'n vull deixar cap i segurament me'n deixo, no? Que ha permès arribar, no?, en aquesta primera trobada. El que fem és significar el que comentàvem abans, no?, el naixement d'un projecte cada 300 dies a la ciutat, el que fem és fer aquesta exposició pública davant de la ciutat, a l'auditori, a partir de les 11, a dos quarts de 12, a les 11:30, on iniciarem tots aquests actes. Comptem, com ja han avançat, no?, amb la presentació d'aquest acte o la dinamització d'aquest acte per part dels consellers i conselleres de la infància de Tortosa, que vam convocar recentment i que porten treballant de manera molt, molt productiva, a més amb temes molt interessants, i també, evidentment, ho gaudirem amb, no només amb escenificacions teatrals, que també per part d'aquests consellers i conselleres, sinó també amb activitats d'àmbit musical o de més divertiment, com pot ser els Club, Dans d'Enfant o com el Maquinyaki. Quanta gent o quina gent pot participar en aquesta primera trobada d'Educafera? Perquè està oberta a tothom. L'objectiu, m'explicaves, que és la implicació general de la societat. Sí, clar. Hi ha dos tipus d'implicació. La gent que participa donant, aportant les seves actuacions, que per tant agraïm aquí a tot el que acaba de nombrar Víctor, però després també la manera de participar és anant a veure aquestes actuacions, perquè hi ha un donatiu de 5 euros per a l'entrada en este acte. Que dius, jo no puc anar, bueno, tu pots comprar igualment l'entrada, no? Pots adquirir l'entrada en la donació de 5 euros, que estan, se venen, se poden trobar, a Ofi Complet i a Viladrinc, no? Allí tu pots anar i comprar-la i te la guardes si la vols utilitzar el dia, i si no és aquell dia també ne vendrem, per a la gent que no hi ha pogut anar i tal. Aquesta és la manera de col·laborar, però hi ha diferents maneres de col·laborar que anirem estudiant i analitzant durant aquesta campanya. Jo crec que Víctor ni ho sap, i a ella li vaig poder comentar per damunt, però arrel de fer la difusió i tot això, una companya també de Salut Comunitària que està al cap del temple, se veu que ells, entre les treballadores i els treballadors, fan una recollida a Nadal, i sembla ser, no vull dir res, però sembla ser. Bueno, ja faig, jo faig sempre, jo soc molt dolenta. M'encanta. Jo soc molt dolenta, però bueno, ja mos ho va dir, però i si voleu vindre el dia 15, espero que mos faran donació per a la campanya de pues, tots el que haguem recollit, que tot és fantàsticament agraïble. I, bueno, i això serà una noeta que no sabies, ja te la dic. M'encanta esta naturalitat. Clar, no, sí, no, i bueno, i això ha sigut una manera natural, no, a l'hora de fer difusió, i veurem si podem trobar altres col·laboracions en entitats, en empreses. Tenim un calendari marcat, el que teníem marcat era esta actuació, una altra que no dic el dia per a no fer spoiler, i perquè això es ve mal d'anar. Ara li preguntarem a ell perquè ens expliqui si ens ho pot dir. I després, el de les cucaferes, que les vendrem també als comerços. I llavors els comerços que tinguen, que venguen les cucaferes, per això porto aquí, us presento a l'Educafera, a tothom, i tindran, els comerços tindran això, sí, és molt estudiosa, sí, i no és una tablet ni un mòbil, és un llibre. Participo a l'Educafera, no? Els comerços que tinguin aquesta pegatina, allí podran comprar les cucaferes. Explica'ns, Maria José, com ho ha rebut la societat educativa i sobretot infants, com han rebut aquest projecte i la implicació que suposa cap a ells, perquè sovint són els grans oblidats i aquest projecte els fica al focus, al centre protagonista. Sí, bueno, de moment la comunitat educativa vam pensar dintre, bueno, del grup de treball on s'està treballant el tema de l'Educafera, que necessitàvem uns referents, no? Llavors el referent de cada escola, ens hem reunit, ens anem parlant, ens anem coordinant, però ha sigut una rebuda per part de les direccions, dels centres, dels docents, una rebuda molt bona, perquè al final, no, el que diem és ha de ser un objectiu comú, ha de ser una consciència global, no? Hem d'entendre tots que hem d'anar creant una mica de teixit social, no, en aquest sentit, i és com ningú va per lliure, tots anem a una, no, i remem en una. Llavors els centres han entès, no, molt aquest concepte de consciència i anar tots a una i, bueno, crear aquest teixit dintre de, bueno, del que és tot el sistema de l'educació. Els infants, cada escola, no sé com ho ha gestionat encara, però bueno, necessitàvem tancar quatre cosetes per a poder, no, ficar en marxa. La idea és, quan entrem al segon trimestre, ficar-ho ja en marxa, explicar als infants en què consisteix, i bueno, jo crec que la rebuda serà molt bona perquè ells
si algo tenen és que tot el que és crear, tot el que és participar activament, formar part activa, sempre ho reben de molt bon grat. I crec que els adults també ho hem de transmetre així. Absolutament. Víctor, satisfets de l'impacte ja que està tenint abans d'aquesta primera trobada des de l'equip de govern un projecte d'aquestes característiques? Sí, certament he de confessar que ens ha sorprès molt gratament, no?, el grau d'implicació de tothom. És més, alguns de manera desinteressada ja s'han informat, no? Comentava ara que he fet aquí una avançadilla d'un tema que no coneixia perquè em consta que s'havia d'alguna manera treballat durant el dia d'ahir, i ens ha sorprès molt positivament. A més, per exemple, hem d'agrair especialment als comerciants de Tortosa que ja durant el dia d'ahir li van expressar al mateix alcalde la voluntat de col·laborar directament amb aquesta segona activitat que començarem a dinamitzar coincidint amb Sant Jordi, no?, en els comerços, no només indicant aquesta col·laboració amb aquesta etiqueta com a centre o com a comerç adherit a l'Educafera, sinó que també comercialitzaran aquelles petites cucaferes que faran tots els alumnes dels centres d'educació primària a la Tortosa, que ens permetran seguir aconseguint aquests donatius o aquestes ajudes que ens permetran resoldre necessitats que de vegades no podem satisfer tan bàsicament com pot ser l'assistència a una sortida de treball o una excursió, o la compra d'unes ulleres, o la compra de roba, si s'escau, per a usos educatius, etcètera. És a dir, intentar fer un pas més a nivell social amb aquest compromís social del conjunt dels tortosins i tortosines que ens permetran fer una ciutat molt més igualitària des de l'àmbit equitatiu. Moltíssimes gràcies a les tres per haver-nos acompanyat. Que vagi molt bé aquesta primera edició d'Educafera, la primera de moltes. Gràcies. Moltes gràcies.